Aquestes festes volem aturar el ritme frenètic del dia a dia. És moment de respirar, mirar, sentir. Enguany, no només demanarem desitjos i escriurem propòsits. No. Enguany, hem decidit donar les gràcies per ser-hi, per viure i per les persones amb qui compartim el camí. En el peor momento de mi vida he ido a aterrizar en el mejor lugar posible y allí me he encontrado un entorno de trabajo con unos compañeros que han sido absolutamente fantásticos. Quiero destacar a mi amigo, compañero, inseparable Sandro. Era una persona trabajadora, implicada, fiel y pues cada día te levantas con las ganas de ir a trabajar, de charlar con él, de apoyarnos mutuamente. Es una persona para mí muy importante en la empresa y es una persona excelente para mí, como todos los otros compañeros. Pero yo con él siempre coordino mejor las cosas, me relaciono con él más por el asunto del trabajo y me va bien, estupendamente bien. A més, una companya de feina, és una companya de vida, no? Perquè al final són moltes les hores que passem juntes, moltes les coses que compartim, les vivències, les emocions, ens coneixem fora de la feina, les nostres famílies i la veritat és que és molt xulo, no? La Glòria ha sigut un pilar fonamental a la feina, m'ha ajudat a créixer com a professional i després també ha sigut un recolzament a la meva maternitat. M'he sentit que m'ha entès molt i m'he sentit acompanyada. Mai té un no a la seva boca. Ella pot tenir un munt de feina que si ella veu, si detecta que tu estàs passant-lo malament, ve i t'ajuda. O sigui, i això fa molt d'equip. Contigo he pasado de los 2 o 3 mejores momentos profesionales en mi vida. Cuando le pones ese toque de humor, eres imbatible. Te agradezco, Jorge, que estemos siempre. Yo te seré tu fiel amigo del trabajo. Vull agrair-te de tot cor que el teu suport durant tot aquest temps, aquests 3 anys que ja portem juntes, no? La teva complicitat, les teves abraçades, els moments dolents, però sobretot els bons, no? Una companyera incondicional, veig jo en tu, i per això vull agrair-t'ho, de veritat. Saps que t'estimo molt. Ai, Glòria. La feina, un espai on compartir, teixir vincles i construir comunitat. Gràcies per ser-hi. Som qui som gràcies a tu.